La Generalitat, els ajuntaments i les diputacions, conjuntament al 33% cada una, abordem el 100% de lo que significa el cost de llibres. Una qüestió pedagògica i educativa, i és que s'han de mantindre, s'han de cuidar, s'han de respectar els llibres i s'han de tornar en la seva màxima utilitat.